Sí, ja està, ja ho tinc. Uah! Oh, fantàstic, ha estat difícil, Però bueno, ja ho podem enviar. Després he reservat taula a la Gresca. Ai, Sí. per mi, gràcies. A la Martínez, Superromàntic. Un pla d'amor, els pares que s'estimen. Fantàstic. Aprofiteu l'amor abans que es converteixi en merda. Tot es converteix en merda. És una llei universal. L'amor s'ha de regar. Deixarem el nen i regarem l'amor. L'amor és com un gerani, un crisantem, un ficus. Un moment. Però se m'ha esborrat, això. S'ha esborrat, m'ho ha esborrat tot, això. No té lògica, però no m'ho puc creure, tot el projecte. S'ha convertit en merda. El que et deia. Per què? Perquè és el seu destí. Però la gent s'agafa la lògica com si els hagués de salvar la vida i és justament la lògica el que els mata. La lògica ha matat més gent que el càncer. Quants miracles s'han produït per lògica? Cap. Quants orgasmes? Cap. Ni tan sols la pizza es cou per lògica. Com que no? Per què es cou la pizza? Perquè és el seu destí? Quines xorrades. Per la temperatura. No té res a veure amb la lògica. Per la temperatura, per la... Clar, sí. Però què té a veure això amb el projecte? Hòstia, se m'ha esborrat tot, em fot un mal humor, això. Estar de mal humor. Aquest és el teu destí, aquesta il·lògica. Per què serveix el mal humor? No se sap. Has de conviure amb això. Acceptar-ho em posa de bon humor. Veure'm de mal humor et posa de bon humor? Completament. El mal humor existeix, saps? Digue-ho. Mira, no m'atabalis, et pagaria, de veritat. Què trenca el mal humor? Una acció il·lògica. És un mètode infal·lible. I per què tenies ous, aquí? No se sap. La meva vida és il·lògica. Ai... Hola. Hola. Finalment, el nostre moment, He vingut a portar la fruita. He comprat un meló. Ah, molt bé. Em canvio les sabates? No, perquè no marxem ja, no? Perquè he reservat ara al restaurant. Saps on he reservat? On? A la Gresca. A tu t'encanta, no? Ai, m'aniria a gust en italià. Per què no fem una pizza? Com ho veus? Joder, o sigui, faig una sorpresa i tu me la xafes. Mira, vés a la merda, de veritat. No passa res. Anem a que has reservat. No, doncs no, ja no em ve de gust. T'inflaves molt ràpid, de veritat. Que és que ara em ve de gust anar a la Gresca. Vull anar a la Gresca. No sóc tonto, o sigui, no et ve de gust. No. O sigui, jo organitzo un pla romàntic i tu t'hi cagues a sobre, fas una tifa ben tova, tovíssima, o sigui, pura diarrea sobre el meu pla romàntic. O sigui, jo t'ofereixo un mel i tu vols una pizza de diarrea tova. Saps per què es cou la pizza? Saps per què es cou? Per la lògica. I la lògica és merda, o sigui, pizzas cuites amb merda. O alguna cosa així. Ja hi tornem a ser, sempre de mal humor. Doncs sí, mira, Martínez, el mal humor existeix, no el negueu. No, ja sé que existeix, no el nego, no. No el neguis. O sigui, ahir em vas dir que podia tirar al restaurant. No, jo he d'acceptar que estic amb una tia, doncs que no té lògica. Que sí que tinc lògica. No, és que l'univers no té lògica, tendeix a la merda, és Que sí així. que en tinc. Sí. Sí, la lògica de que volia una pizza, però no passa res, és igual, anem al teu restaurant. Què fas? No t'agradeixis. Home, estima't, però què fas? Ui. Estima't. Però què fas? Trencar la lògica. La lògica no existeix. Però com pots trencar una cosa que no existeix? Que bonic. Ui, és la cosa més il·lògica que has dit mai. Home, pots trucar una ambulància, sisplau? Estic una mica marejat. Ui, ara em quedaré inconscient, però la inconsciència està bé. Està bé. Que vinc. Ja.